Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Avui no tindré tant de núvol baix, les temperatures no han quedat tan altes com les de nit. Això sí, avui pujaran les temperatures màximes al centre del dia. Comencem amb aquesta imatge que s'enviava Rosa Borja des de Berreguard, al litoral de la Safor, on les temperatures han baixat lleugerament, temperatures mínimes al voltant dels 18 graus, es veu la mar una miqueta moguda, fruit d'aquesta entrada de vents d'origen marítim que aporten humitat i pot ser les temperatures no pujaran tant com dimarts, però l'ambient serà boscós perquè la humitat serà més elevada. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a destacar. L'anticicló es manifesta perfectament, abraçant tota la península ibèrica, bona part d'Itàlia també afectada per les altes pressions. Apenes veiem alguns nuvolets a la zona del nord i este front de núvols que s'aproxima des de l'Atlàntic, que no pot progressar molt, va avançant molt lentament, va endinsant-se a més en zona anticiclònica i com a molt deixarà intervals de núvols en Galícia i algun ruixat de mà de caràcter dèbil. En l'ampliació, en el canal visible, veurem aquests núvols, de moment núvols alts que penetren pel nord-oest de la península, arriba alguna franxeta de núvols també a tocar la zona del Cantàbric, Castella i Lleó, i així a la Comunitat Valenciana apenes hem tingut alguns núvols en les zones de més al nord de Castelló, alguns núvolets en zones de litoral, però en conjunt un dia dominat pel sol i per temperatures que avui tendiran a pujar. No obstant, les temperatures mínimes han baixat en punts de la costa en no hi haver tant de núvol baix. Ahí tenim les temperatures més altes al voltant dels 20 graus de Castelló i de València, els 21 de Torrevieja. La resta de zones de litoral entre els 18, 17 o 19 graus. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 17 graus i en punts de l'interior, temperatures que en canvi han pujat respecte a les d'ahir, sobretot en parar, en calmar el vent de mestral que bufava aquests últims dies. Les temperatures més fresquetes entre els 11 i els 14 graus. Així a la Safor també hem notat eixa baixada de temperatures, les més altes al voltant d'aixos 18 graus de Gandia, d'Oliva, de Tavernes, de Benifairó, de la Valldigna, a Marxuquera hi ha una miqueta més endins, la mínima ha sigut de 15 graus i la més fresqueta a la Droba, a Barx, amb 12 graus. Pel que fa a la previsió per al cap de setmana, la comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
En les pròximes hores ja notarem com pugen les temperatures, especialment a les zones de l'interior on no arriben les brises que sempre refresquen l'ambient a partir de migdia a vora mar. Demà, la situació meteorològica marcada per este centre d'altes pressions que des de l'Atlàntic bloqueja el pas de les perturbacions cap a la península ibèrica, es veuen forçades, obligades a desplaçar-se cap a Gran Bretanya, cap a Escandinàvia. Així tenim un altre centre d'altes pressions que bloqueja el pas de les perturbacions i que fa que l'horatge siga estable, assolellat i calorós per a tot el cap de setmana. De fet, el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra eixa llengua d'aire càlid, la isoterma de 20 graus ja consolidada al centre de la península, acostant-se també cap a la Comunitat Valenciana, i això vol dir que així també pujaran les temperatures. Estem a vora mar, no pujaran tant, però també notarem com van pujant dia a dia. Amb aquestes condicions, demà eixe fronter de núvols podria deixar alguna precipitació de caràcter de Vilagalícia e intervals de núvols a la zona de la meitat nord peninsular. Temperatures entre els 22 graus de la Corunya, 25 a Bilbao, al nord, al centre ja tocaran els 35 graus, es mantindran aquests 35 graus dels últims dies a Madrid. Destacar també que les temperatures mínimes van pujant, 21 graus per la nit, a Sevilla 20-36, a Múrcia 10, Deneu 32, i al litoral mediterrani temperatures sense massa canvis. Demà divendres, ja en la vista posada en el cap de setmana, tindrem un dia que ja començarà amb temperatures més altes, pujaran també les temperatures al centre del dia, i tot i que es veuran alguns núvols de vesprada en zones de muntanya de l'interior, no tindran cap conseqüència. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà ja van pujant a les zones centrals, en punts de l'interior, temperatures entre 30, 31, 32, fins i tot 33 graus, també pujant al nord, on les temperatures més baixes estan al voltant dels 23, 24, 25 graus, i en punts de la costa entre els 25 i els 27. I el cap de setmana la calor serà la protagonista. Hi haurà que portar palmito, xancles, banyador per refrescar-se, perquè tant dissabte com diumenge pujaran les temperatures, especialment a les comarques més centrals, valors que podran tocar fins i tot superar els 35 graus, i dilluns començarem la setmana sense canvis, amb sol, estabilitat i calor. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el helicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.